sense casa i casa sense llet no són llet. Llet sense casa i casa sense llet no són llet. Llet sense casa i casa sense llet. Bueno, estem a les portes del jutjat de Girona, hem fet la declaració. Nosaltres considerem que l'assetjament que s'està portant a terme per part de la justícia a les persones que lluitem per qüestions socials no correspon amb les alternatives o les solucions que ells donen. Per tant, considerem que des d'iniciativa i des de la PA hem de continuar lluitant pel dret social de les persones. Des d'Iniciativa per Catalunya Verds i Esquerra Unida Alternativa, els afiliats i militants d'aquesta agrupació, que també estem d'activistes amb la PA, ens agrada saber que les nostres organitzacions ens donen recolzament i estan amb la lluita, i ens agrada saber que tenim recolzament en els moments crítics com aquest. Havia actuat com considerem que ho havíem d'haver fet. L'alliberament del Boxal va ser una acció de protesta sostinguda en el temps durant 8 mesos i entenem que el que